En aquesta casa hi havia un matrimoni i amb 6 fills. I se va cremar completament, però la família... I a fora de la casa, amb unes escales, ens hem trobat aquesta foto. Se suposa que si es va cremar la casa, aquesta carta es tindria que haver cremat, perquè el paper i el cartó s'hi cremen molt fàcilment. Com és que està intacta la carta o la postal? Està intacta, l'únic que està és bruta. I està nova, no s'ha pogut... Se tindria que haver cremat, i aquí està la prova. Quina prova és? La que o s'ha cremat voluntàriament o algú ha vingut i l'ha posat per fer alguna cosa. Es va cremar totalment per la torre. La que havia molt emmagatzemada, molta palla. I en aquell temps feia molta calor i estranyament es va cremar tota la casa per culpa de palla. Però quina és la gran pregunta que fa molta gent? Com és que es va cremar si la palla estava dins de casa? No es va poder cremar pel sol. Allà. Som el grup de la Laia, l'Àger i jo, l'Àlex, i avui us volem ensenyar una casa abandonada de Bellan Pujol. Entre les 2 i les 3 de la tarda, el dia 22 de juliol de 1963, va ocórrer un voraz incidents, un gran accident en una torre apartada del Segaret, que va conviure tota la població. A pesar dels esforços realitzats